Canviar la teulada, revisar la instal·lació de calefacció i reformar la façana exterior són algunes de les millores que havia de patir el mercat. A més, sembla que molts dels seus punts de venda estaven desocupats. Per tot això, es va decidir aplicar una reforma i remodelació de l'edifici, de la qual la regidora de Promoció Econòmica ens va voler explicar l'estat del procés. El mercat de Cardedeu van començar fa uns 6-7 mesos, que van començar a fer les obres, i les obres han sigut les següents: de canviar la coberta totalment, al 100%, totes les instal·lacions elèctriques, totes, vull dir, s'han adaptat a la normativa actual, han fet totes les cambres frigorífiques de baix, llavors han canviat el que és la climatització, també han posat nova, fred i calent, que això no existia, no n'hi havia. I bé, bàsicament les grans principals han sigut aquestes. La del davant, que era el cistell amb aquest color vermell i verd, que anima la façana, li donarà una mica més de vida i una mica identificar que la gent sàpiga que és el mercat. I després la banda de darrere, que això aviat ho farem, que és aquesta banda, que bueno, aquesta pensem que és una molt potenta i que li donarà molta vida a la part de darrere, que és la més trista, la que hi ha al moll. Per tant, hi haurà aquest color entre granet i gris i amb aquest anagrama, que és el cistell en blanc. Com ja hem dit, el mercat ara també gaudeix d'una altra cara, ja que té logo nou. Sílvia Pla, la seva dissenyadora, es va decantar per un cistell, que era i és el millor transport per la compra. Una imatge clara i simpàtica que ajudarà a millorar aquesta imatge modernitzada del nostre mercat ja actiu.